I was perched outside in the pouring rain. Històricament, la humanitat ha tingut i ha sabut anar-se adaptant, i jo penso que en el futur, dic que el futur no és inevitable, que és inventable i que el podrem inventar entre tots. Per tant, hem de pensar en gran, però sobretot hem de mirar lluny. Tens una visió clara de com serà la teva activitat d'aquí un any, d'aquí dos, d'aquí tres, d'aquí cinc, d'aquí deu? Quan s'hagi fet tota la digitalització d'aquí 10 anys, quins seran els nous reptes? És a dir, ens hem d'aturar a reflexionar i a construir una visió del que volem ser en lo professional. Quin és l'objectiu que tenim, com el podem fitar, quantitativa i qualitativament? Perquè de res no serveix avançar en el dia a dia i saber que hi ha eines si no hi ha una esperança, una visió que volem concretar en lo individual i en lo col·lectiu. Això és fonamental. Pensar en gran. Pensar en gran vol dir treballar sistèmicament, treballar en xarxa, compartir el coneixement. Aprofiteu aquesta experiència que teniu els que heu vingut presencialment aquí per presentar-vos, per conèixer-vos, per intercanviar millors pràctiques. I sobretot mirem lluny, definim què volem ser i fem una aposta amb determinació per encarnar aquesta utopia. Penseu que la gran emergència de la classe mitja mundial vindrà d'Àsia, que Europa envelleix, que els rics de veritat vindran d'Àsia i que si no estem allà estem perdent oportunitats extraordinàries. Cal pensar en gran i mirar lluny. En el futur, necessàriament, valors com la sobrietat, la solidaritat i la cooperació seran crítics per la supervivència. I nous models de convivència emergiran. Per tant, tinguem en compte això. Tinguem en compte que també nosaltres, a l'hora de guanyar-nos la vida, ens hem de projectar en un escenari de vida molt més llarga i de, per tant, anar-nos actualitzant i anar-nos formant contínuament per anar seguint el pols del món. Ens faci mandra o no, ens motivi o no, ens agradi o no, el món ens porta cap aquí. Mai a la història de la humanitat hi havia hagut la possibilitat de que qualsevol persona, amb la tecnologia d'un smartphone, que el tinc a la motxilla, pugui crear continguts del valor. No vivim en una economia transaccional econòmica, vivim en una economia de l'atenció, i qui entengui això entendrà moltes coses. Ara no els diners són un símptoma. Si vosaltres us feu presents en la vida dels altres i sou capaços de fer promeses d'experiències que després acompliu, principi del plaer, principi de realitat, amb el principi del deure ben acompanyat, podeu aconseguir masses crítiques de prescriptors, de seguidors, de gent que parli de vosaltres, com mai a la història. El que passa és que hem de ser conscients que hem de tirar el cable per estar connectats en aquesta nova dimensió de potència de transformació. Respecte a la digitalització, en un minut passa tot això. I això són dades bastant contrastades. Ara, aquesta dada que és elaboració pròpia i que més igual si és 400, 300, 250, més igual. El que ens diu això és que cada minut molts milions de persones fan un like a algú, a una foto d'un gran fotògraf a Instagram, a un contingut de valor aportat per una experta en digitalització, tecnologies i avantguàrdia, state of the art del que passa en el món de la tecnologia. En un contingut que feu vosaltres, magnífics professionals. Milions de persones. Estem aquí? Formem part d'aquesta economia que diu m'agrada? Penseu que una de les tendències claríssimes del futur és la intel·ligència col·laborativa. I que el que ens fa ser molt més competitius és la capacitat de col·laborar des de les nostres fortaleses. Jo estic segur que ja ho plantegem d'aquesta manera, però és molt important que aprofitem aquesta trobada per generar clústers, segments de cooperació i buscant avantatges competitives que ens facin forts a tots a la vegada. Perquè l'actiu que tenim és extraordinari. És absolutament extraordinari, però l'hem de posar un valor. Fiquem-nos un objectiu. Que aquest 11% que tenim ara de visitants estrangers sigui en 10 anys o en 5 anys un 25%. Però anem a buscar els de renda alta.
Fixem-nos un objectiu en lo individual i en lo col·lectiu. Un altre impacte, ecologia. Penseu que aquestes illes de plàstic que us deia del Pacífic sumen més que la superfície d'Austràlia. Les platges, com us deia abans, estan tan contaminades que en això, que si veu desgràcia, hi havia gent que va dir, això és riquesa. Aquí hi ha una oportunitat. Tot això és plàstic reciclable. Tot això és plàstic reciclable. I orgànica reciclable. Quants milions val això? Per qui no té res? Per què ja no té peix que pescar? Sí, aquesta és la mirada. Aquesta és la mirada. De lo que els altres no veuen, hi ha un valor infinit. Perquè a la vegada que ho netejo, genero valor ecològic i torno a recuperar el valor econòmic primal, que és el de la biodiversitat, els ecosistemes, i que puguem fer una pesca controlada perquè ho tinguem tot. Aquesta és la mirada que hem de tenir. Una mirada apreciativa. En psicologia, la mirada apreciativa passa per combinar el pensament crític, però mirar allò de bo que té fins i tot allò que sembla que no té res de bo. I aquesta mirada que es pot exercitar pot generar transformacions radicals en la relació entre persones i en les relacions amb el medi. La mirada apreciativa és fonamental. Futur serà necessari un nou... Vosaltres, els nous artesans. Què són els nous artesans i les noves artesanes? Persones que combinen molt bé el seu ofici amb una aportació de tecnologia de darrera generació que no té per què ser cara. Un nou artesà és algú que sap cuinar molt bé, però que incorpora la tecnologia no només en el procés de cuinar, sinó a l'hora de divulgar-ho i de fer-ho arribar al món. Nous artesans. A mesura que nosaltres tinguem un pensament de rigor i crític, amb sentit comú i peus a terra, una actitud fantàstica a l'hora de tractar la nostra gent, el nostre equip, el client intern i extern. Uns principis que siguin coherents amb l'actiu que tenim com a territori, com a terra. Sí, sí, tu. Municipi i tu. Terra i tu. Uns principis que entre tots parlem, definim i convertim en valors d'actuació. Què és un valor? Allò que ens dona valor a la vida. Si això ho fem amb qualitat, l'èxit està garantit. Si això ho pervertim, misèria. Misèria. Que misèria, sabeu què vol dir? Mis eros, incapacitat d'estimar. Tot quadra. Només des d'una estimació profunda a la nostra gent, a la nostra cultura, al nostre paisatge, des d'un amor profund, podem tenir l'orgull i la determinació per una transformació sistèmica. Però ens hem de creure, perquè aquest principi s'aplica a una primera derivada. Lo que crees, lo que creus, és lo que crees. Això no és teoria. La psicologia crea l'economia, molt bé. Les teves creences tendeixen a convertir-se en realitats. Per tant, tant si creus que pots com si creus que no pots, tens raó. Aquesta és la gran paradoxa. Per això Virgili, el poeta llatí, deia poden perquè creuen que poden. No deia poden perquè saben que poden. Hi ha molta gent que sap, però no fa. En realitat, tot aquest discurs, la comprensió racional dels principis que ens ajuden a canviar la vida, no garanteix en absolut la posta en pràctica. Comprendre no vol dir fer. Igual que dir aigua no et mullarà mai. Hem de tirar-nos a la piscina. Dit d'una altra manera, hem de crear una cultura de valors sobre Lleida, la seva gent, la seva oferta, el seu territori, una cultura sana per crear processos i resultats que traguin atenció, que ens facin una opció a ser triada i que ens portin a ser un destí de referència a l'Estat, a Europa i al món. I això ho hem de fer des de la sinergia, des de la intercol·laboració entre tots els que estem aquí i els que ens estan veient. Si volem una cultura excel·lent com a turisme de Lleida i com a organitzacions que formem part, necessitem dues coses. Una, que els nostres sistemes i organitzacions siguin intel·ligents. Hem de ser autocrítics, reflexius i conscients, principi de realitat. Però sobretot hem de ser saludables, respectuosos, atents i amables amb la gent. Perquè de res ens serveix una gran estratègia amb una cultura que no va. La cultura és la que impulsa els resultats. La fulla del trèvol té forma de cor, perquè en essència la bona sort depèn de l'amor. I l'amor són tres coses, eh? Estimar és cuidar. No té sentit que tu proclamis l'amor per algú si no fas un comportament coherent. Hem de cuidar els clients, hem de cuidar l'equip, cuidar.
Estimes la voluntat de comprendre? No té sentit que tu diguis que estimes algú si no tens la voluntat de comprendre, encara que no el comprenguis. Però que la persona vegi que et fas l'esforç de comprendre'l. Diu, hòstia, aquest tio m'estima. Hem de comprendre els nostres clients, hem de comprendre el nostre equip, hem de comprendre la nostra terra, hem de comprendre els nostres actius. Hem de consciència, comprendre. I estimar és inspirar per crear noves realitats tangibles i nous sentits de vida. I això us desitjo de tot cor. Gràcies per l'acollida, bona vida, bon amor, bon treball i bona sort. Moltes gràcies.